Bon dia, jo sóc el doctor Josep Maria Llobet, sóc professor i CREA aquí en l'IDIBAPS i tinc un grup de recerca aquí a l'IDIBAPS. Sóc director del màster en Medicina Translacional a la Universitat de Barcelona i sóc professor de Medicina i director del programa de càncer de fetge a la Mount Sinai School a Nova York. Jo he estat treballant amb la recerca clínica i translacional amb càncer de fetge durant els passats 22 anys. En els darrers 15 anys m'he focalitzat més en la recerca translacional amb càncer hepàtic, que conté la identificació de la classificació molecular del carcinoma hepatocel·lular i la classificació molecular de la segona causa de càncer primari de fetge, que és el colangiocarcinoma. Amb respecte al carcinoma hepatocel·lular, hem descrit primer la classificació molecular, els subgrups moleculars, i segon, les potencials dianes terapèutiques. Hem fet nombrosos estudis on hem identificat vies de senyalització que estan alterades en el hepatocarcinoma i que són potencials dianes terapèutiques, que després això s'ha traslladat a assajos clínics i que ara estan en marxa. Pel que fa al colangiocarcinoma, també hem establert la classificació molecular del colangiocarcinoma i hem identificat una nova diana terapèutica, que és el receptor 2 del fibroblast growth factor, que actualment també es considera una diana terapèutica i s'estan fent assajos clínics amb això. A part d'això, doncs hem fet altre tipus d'investigacions de tumors més raros, el primaris de fetge, el tumor fibrolamelar, el carcinoma fibrolamelar, l'hepatoblastoma, etc. També, a part d'això, doncs, per la meva trajectòria durant tots aquests anys, he participat com a chairman en el disseny de les guies clíniques del maneig de l'hepatocarcinoma a Europa i també sóc el director d'un consorci internacional que engloba uns 40 investigadors de 8 universitats a tot el món, que és el International Genomic Consortium of HCC, que el que fem és crear un banc de teixits per poder estudiar aquesta malaltia. En aquests moments tenim 3.500 teixits recollits.